Benvinguts a un nou videotutorial. Avui parlarem de Jitsi Meet, una alternativa a Google Meet. L'hem triada perquè és una plataforma de codi obert i independent. Teniu la possibilitat de descarregar-la també per l'Apple Store, Google Play i l'F-Droid, que és un repositori on podem trobar totes les aplicacions de codi obert. Per començar una videoconferència hem d'anar a la part superior de la pàgina web i apretar Start a Meeting. Obre una nova pàgina en la qual hem d'introduir el nom de la sala. Si el nom és molt simple, ens recomanarà que el canviem perquè ningú pugui accedir a ella. Hem de pensar que si la gent sap el nom de la sala, podrien arribar a accedir-hi. Un cop escrit, apretem Go i ja estarem a dins de la sala de videoconferències. Ens demanarà primer de tot accés a la nostra webcam i micròfon. Hem de fer Permet. El mateix que amb Google Meet. Un cop a dins, tenim a la part inferior esquerra 3 icones. Compartir la pantalla, aixecar la mà per demanar torn de paraula i el xat. Si cliquem a xat, se'ns obre una finestreta i aquí ens demana que posem un nickname, un nom, per poder-nos identificar. Un cop fet, podem veure que a la part superior de la dreta també tindrem el mateix nom. Així, tots els usuaris ens identificaran. Si apretem aixecar la mà, s'activa una icona a la part superior de la dreta, conforme se'ns ha demanat. Compartir pantalla és com amb el Google Meet. Ens demanarà què volem compartir i si volem compartir l'àudio. I fem Comparteix. A la part central tenim l'icona de micròfon, de webcam i la de penjar. Aquí, si apretem a les fletxes que apunten cap a baix, podem entrar a les configuracions de cada un. I apretant a sobre de l'icona, activem o desactivem l'element. Recordar que el botó del mig és el de penjar i marxar de la videotrucada. Anem a la part inferior de la dreta i el primer serveix per canviar el mode de visualització. El central serveix per convidar a altres usuaris, igual que tenim el botó en color blau a la part superior per convidar-los. Per fer-ho surt un enllaç que hem de compartir. A sota podem compartir-ho directament amb algun compte de Gmail, d'Office 365 i de Yahoo, per exemple. I si no, amb el nostre compte de correu, redactem a qui necessitem compartir i enganxem aquest enllaç. L'icona de color ataronjat serveix per posar password a la sala. D'aquesta manera incrementem la nostra seguretat i confidencialitat de la nostra videoconferència. Quan compartim l'enllaç, també haurem d'afegir la contrasenya perquè puguin accedir. I ara, per últim, anem als 3 puntets. Allà trobarem moltes altres opcions de configuració. En l'apartat de configuració com a tal, però després podem apagar tots els micròfons, gravar la nostra videoconferència i, sobretot, un detall bastant important i útil, que és compartir un vídeo del YouTube directament. Si cliquem, el que ens demana és l'enllaç del vídeo que volem compartir. És tan fàcil com enganxar-lo i compartir. D'aquesta manera, tots els assistents el podran visualitzar. I això és tot per avui. Esperem que us hagi agradat. Fins aviat!